teatre només pensat per a Viladecans. Jo crec que aquesta ha sigut la clau, perquè ens ha permès mantenir una programació d'un alt nivell, fins i tot en pandèmia. Hem tingut i tenim una de les tasses majors de públic de Catalunya i ens ha permès també, com deia, aquesta rellevància de Viladecans en matèria cultural. Per tant, crec que aquests 20 anys d'alguna manera el que han fet és sancionar aquest projecte que vam agafar amb molta il·lusió, amb molt desconeixement també de tenir un equipament d'aquestes característiques, però que finalment jo crec que sí que està complint aquesta funció de ser un teatre metropolità i de ser alhora també un espai cultural central aquí a Viladecans. Jo crec que la cultura dona vida, la cultura dona economia i dona qualitat de vida i qualitat d'economia. I en això Viladecans és un exemple. No sé si totes les ciutats estan en condicions de reproduir exactament l'experiència, però en tot cas és la demostració que invertir en cultura és invertir en futur i que té retorns. Per tant, vaja, jo estic fascinat, molt content i molt reconegut a la feina de l'Ajuntament de Viladecans, que demostra com s'han de fer les coses.